Hola! A veure, vaig a ensenyar-vos a fer unes magdalenes de torró i xocolata que m'han quedat super especials. Estan boníssimes i són super fàcils. I vaig a dir-vos els ingredients que anem a utilitzar. Són, tres ous, que estan així, magaets, tres ous, després torró, que anem a posar el torró a la piedra, que és de carremi, que és el millor, d'ací del nostre poble, de la Vila Joiosa. Després, farina, 170 de farina, 170 grams de farina. Després el sucre 90 grams de sucre. Després, oli, 100 mil·lilitres d'oli. També necessitem 80 mil·lilitres de llet i un sobrer de llevadura, de la llevadura en polvo royal, de la que vulgueu, però jo poso de llevadura en polvo royal. I ja tenim tots els ingredients. Ara anem, mos falten, perquè anem a posar unes pepites de xocolata, que són estes. I de moment ja tenim tots els ingredients. Ara anem a preparar. Ara anem a posar els ous. 1, 2 i el tercer. Ai, que no m'he de trencar bé. I el tercer ou, vale? Ara ja han posat els ous. Ara ve el sucre, ja tenim els ous, ara posem el sucre i anem a batre, a veure, ara batim, hasta que això es quede blanquet i que es quede, que aumente, ja. Sí. Té que quedar, a veure, aixina, té que quedar blanquet, ho veu que queda blanquet i ja ha doblat el volumen. Anem a posar l'oli, vale? Posem l'oli, ja el tenim, i ara tornem a batre, vale? Tornem a batre, pim pam pam, batim, quan ja ho tenim ben batut, i ara anem a posar, ja ho tenim ben batudet l'oli, ara anem a posar el torró, que el posarem derretidet, aixina derretit, o sigui, a trossets xicotiguets, posem el torró, vale? Ja heu vist la quantitat de torró, no sé si l'ha ensenyat, són 3 trossos aixina, més o menys d'este tamany, són 170 grams, i ho posem aixina, vale? Posem aixina a trossets, posem a trossets xocotius, vale. Ara peguem una remenaeta sense enxufar la maquineta perquè no eixi volant. Entonces ara batim, però poquet, només perquè es desfaja una miqueta. Prou, només és perquè es desfaja una miqueta. Ara posem la llet, ara anem a posar la llet, posem la llet, batim una miqueta, altra volta. Com podeu veure queda aixina, ha quedat aixina, el torró no l'han batit del tot perquè volem que es queden trossets de torró per ahí. Ara anem a posar la farina, poquet a poquet, anem a posar la farina poquiu a poquiu, i tornem i seguim, fem aixina una miqueta, remenem una miqueta perquè no eixi volant la farina, i entonces tornem. A veure, anem a acabar de posar la farina i la llevadura, i el sobrer de llevadura, tot senceret. I en acabar de posar la farina. Entonces ara
tornem a pegar una remenadeta aixina, perquè la farina no isca volant per ahí, i entonces tornem a batre, ¿vale? I estem ja quasi acabant la massa. Quina quedaria la massa, mireu, superboníssima, superboníssima. Remenem una miqueta per arreplegar el que queda en les parets i ara afegiríem les pepites de xocolata. Jo afegisc aquestes. Cada un que afegisca el que li apetisca. Si vols més, que siguin més pepitetes, doncs més. Si vols menys, doncs menys. I així ja tindrien la massa. Ara anem a posar-la en un recipient per a forn i a posar-ho al forn. Bueno, ja tenim així la bandeja i ha posat unes capsuletes perquè va millor. Va millor així que en la bandeja del forn posar les capsuletes. Així va més bé. Doncs ara jo agarrar 2 culleres i vaig a... Bueno, anem a veure. I en les 2 culleres vaig a omplir les magdalenetes. Vaig a omplir les capsuletes, més o menys, no senceretes no, perquè si no s'obrix. Jo vaig a fer 3/4, una cosa així. Podeu veure, ja tenim les magdalenes, les capsuletes plenes. Cada un que les ompliga com vulga. Si n'hi ha algú que vol utilitzar una manga pastelera, que utilitzi. Jo he preferit en 2 culleres que després he acabat en una. Entonces ja ho tenim. Això fa una oloreta a torró, però pa morir-te cap i tot. Ara ja tenim el forn precalentat a 190. Bueno, quan ja el tenim calent, simplement anem a clavar les magdalenes al forn i anem a esperar a veure. Bueno, ja les tenim al forn, com podeu veure. No ha dit el temps. Bueno, és a 190 i són de 15 a 20 minuts. Anem a tancar el forn i anem. Tenim així les magdalenes, mireu que precioses han quedat i fan una olor a torró que es morts. Ara anem a posar-les en un platet per a la presentació. Ja tenim així les magdalenetes fetetes, mireu quina pinta que tenen, boníssimes per berenar, per desajunar, per mullar-les en llet, per el que vulgueu. I ara vaig a obrir una perquè vegeu per dins com han quedat. Bueno, pa què? Bueno. Buf! Això està de morir-te cap i tot. Bueno, en fi, ja està. Bueno, animeu-vos a fer-les perquè són superfacilongues i estan superbones. Magdalenes de torró, això és bueno, això és una exquisitès, xiquetes, xocoperles, torrons, feu-les. Con